Bueno, a veure com ha quedat aquesta presentació sobre les piràmides. Diapositiva mestra, en primer lloc. Hem fet dos diapositives mestres. Una, que li hem dit màster secció, i l'altra, que li hem dit màster contingut. Llavors aquí en aquesta que hem fet? Doncs hem modificat i li hem posat de caràcter Lobster 2 de 60 punts i hem posat negreta, li hem buscat que tingui una ombra a una distància de 2 punts en aquest color més vermell, un difumina de 4 i un 33% de transparència. I després aquí en el quadre de text d'aquest també li hem canviat Lobster 2 a 32, no hem modificat l'esquema. Per altra banda, el que hem vingut és aquí a propietats de la diapositiva i hem vist que de fons tingui aquesta imatge, fixeu-vos que en estil ampliat, i li hem donat també a la vegada un 75% de transparència, amb la qual la imatge del fons queda així com més atenuada. En la segona diapositiva màster hem posat aquest tipus de lletra, Lobster 2, perdó, 44, també en negreta, el color vermell, no li hem posat més coses, i aquí li hem donat, sí, bueno, aquí també hi ha una ombra. Hi ha una ombra en aquesta d'aquí, efectivament hi ha una ombra activa a 2 punts, en vermell, difuminat 2 i sense transparència, que queda com més. Però bueno, això al gust del consumidor. Aquí li hem posat en el segon quadre de text 32 de Lobster 2 i hem agafat la numeració i vinyetes, format de pics i numeració, i li hem col·locat l'ull d'Horus. Seleccionem una imatge i hem agafat l'ull d'Horus, que apareix aquí, i l'hem modificat perquè quedi en petitet. És una de les imatges que teniu. Cancel·la. De fons li hem posat una altra imatge en blanc i negre, que és aquesta, de l'Oasis, i després li hem aplicat a la seva vegada una transparència del 75% perquè aparegui així com atenuada. De tal manera que ja tenim les dues diapositives màster. Molt bé, ara ens anem al mode normal i crearíem la primera. En la primera simplement, com que la primera és la primera, i aquí dona igual si modifiquem alguna cosa perquè només modificarem aquesta, doncs hem col·locat aquest títol, hem col·locat una imatge, li hem donat a la imatge una ombra i així com difuminada en 5 punts, en molta transparència, que es vegi poc. Li hem col·locat una línia de color vermell aquí així més gruixuda, que és aquesta, que apareix per aquí. Li hem donat un format que al millor o pitjor fortuna. I aquesta diapositiva està basada de moment en màster, però donaria igual perquè ja dic que al final és només una vegada i és la primera diapositiva. Aquesta d'aquí, màster de contingut, perquè simplement hi ha una petita explicació al principi sobre la ubicació. Agafem aquesta informació i com aquesta està feta sobre màster de contingut, tenim en principi els... A veure si era així. Diapositiva mestra, la de màster de contingut, efectivament tenim aquí l'ull d'Horus. En la primera no l'hem posat, però en aquesta tenim l'ull d'Horus, la màster de contingut. Molt bé. Després, aquí hem posat una altra foto i fixeu-vos que el format és el mateix que aquest. Ara recordo temps perquè això no ho hem posat en la màster. Imagineu-vos que ara en construcció de les piràmides això vaig a posar-ho més cap aquí. Ja m'he passat, no sé per què no m'ha fet cas. I ara aquí vull posar-ne una altra. Vaig a fer-la més petita aquesta. I ara aquí agafem i inserim una altra imatge. Vaig a ficar una altra imatge, i agafo, per exemple, fins i tot l'ull de ra. Em sembla que no donarà problemes, malgrat que sigui una vectorial. Ara agafo aquesta, si me la deixa agafar, i la vaig a fer més petita. Aquesta precisament no seria la ideal per fer-ho, però la vaig a col·locar aquí.
I ara si agafo, per exemple, des de la diapositiva, però podria ser des d'aquesta, però si me vinc aquí i clico, puc copiar el format, a veure si puc fer-ho. Ara. Puc copiar el format i me vinc aquí i li puc enganxar aquesta. El que passa és que, clar, aquesta, al ser una diapositiva, aquesta imatge precisament seria la menys indicada. Vaig a fer-la més petita, ja que estic aquí, la col·locarem. Ahí no. A veure si me deixa moure. La col·locaré aquí dalt. Ja em deixarà malament això. Aquí. Aquesta la deixo aquí i si de cas em agafo una altra imatge. Va. Insereix imatge i agafo pues, per exemple aquesta, la de Keops directament, vale? Llavors la col·loco aquí sota i ara voldria que tingués el mateix format que aquesta, però simplement agafant aquí i copiant el format d'aquesta li puc donar també a aquesta. I així, quan format una imatge que li dona unes característiques, que en aquest cas doncs, ja sabeu que són que té aquesta ombra, en aquest color i tal, i fins i tot que li ha donat una transparència. Doncs a aquesta altra imatge li aplico els mateixos efectes. Bueno, doncs ja tenim ubicació, construcció de les piràmides, apareixen aquestes dues imatges i aquí doncs, puc anar creant diapositives basades en master contingut i afegint-li el text que tinc allà en el document de text. Quan vull canviar, doncs, creo una diapositiva nova, com és aquesta, però ara li canvio el format a la diapositiva i li dic que serà master secció. Llavors ja canvia el fons, en canvia la mida del títol i és així la manera d'anar prosseguint. D'aquesta manera en un moment ho podem fer la presentació diguéssim amb l'aspecte que nosaltres volem. Però és important sobretot això, no? Que tingueu preparat tot el text que després aneu a anar posant a cada diapositiva, que ho tingueu mínimament estructurat. Aquí jo de fet no ho tinc molt ben estructurat, però més o menys és molt senzill i pots anar agafant fàcilment el text.